atopou nun pescador. O pescador tiña fame e comeu o peixe. Pero de súpeto, o pescador entroulle unha tristeza inexplicable. E o corazón do pescador non puido con tanta tristeza. El Festival EVA, que tenim a Cunit des de l'any 2020, és un festival que aquest any fa 18 anys, entre totes les actuacions del Penedès i de Pradell de la Teixeta, que és Priorat. Aquest any hem augmentat les actuacions a Cunit, seran un total de 6 actuacions. Hem començat per l'exposició dels telèfons de l'EVA, que això sí que és una novetat al Festival EVA. La història aquesta dels telèfons està inspirat amb el llibre del Gianni Rodari, dels contes per telèfon. I quan despengeu el telèfon sentiu una història o una cançó, que al final és el que ens defineix el Festival EVA, que és la narrativa oral. Doncs bé, el Festival EVA representa tot el tema que us deia abans, el tema de la narració oral. Sobretot es defensa molt allò que passa, no?, de paraula en paraula, d'història en història, de generacions en generacions, la narrativa oral, que és una de les coses que jo penso que és al final la nostra cultura, no?, que hem de defensar, que no es perdi, no? La Jordina Biosca, que és la directora, sempre diu que hem d'anar a lo més profund, no?, de la terra. Aquest any, no sé si heu vist el cartell de l'EVA, que és una excavadora fent forat, doncs això, no?, que s'ha de treure, al final s'ha de treure el més profund de les històries, que és el que ens porta la narrativa oral i la defensa de la cultura tradicional, no?, també, una mica. Doncs el Festival EVA Cunit ha començat amb l'exposició que us deia abans, dels telèfons de l'EVA, que l'exposició estarà a Cunit fins al 30 de maig. Després, durant el mes de juny, hi ha 6 actuacions. Aquest any, com a novetat, fins ara, els 2 anys que portem fent l'EVA, les actuacions ja havien estat aquí a la biblioteca. Aquest any agafem 2 indrets. Agafem la biblioteca i agafem la plaça Catalunya, que és la plaça on hi ha l'església. Fem 3 actuacions a la biblioteca i 3 actuacions a la plaça del Casal. A la biblioteca hi ha una de públic familiar, una de públic adult i una que és per tots els públics. I a la plaça del Casal n'hi ha una per tots els públics, una familiar i una per adults. És una miqueta, agafar una miqueta totes les edats i el tema familiar perquè puguin anar els infants amb els pares. Doncs sí, és la 10a edició de la Festa del Xarel·lo i com a novetat portem, des del matí, que es farà una matinada més didàctica, a 11:15 es farà una xerrada a la sala de plens, d'acord amb els ponents Daniel López i Marta Casas, i parlaran del Xarel·lo. Després, a les 12 del migdia, amb la Carme García, que és la sommelier i la que ha tirat endavant aquesta festa, doncs farà també una introducció a Cal Marquès amb una petita degustació. També, aquesta iniciativa va néixer a l'any 2012 amb la cunitenca i sommelier Carme García, conjuntament amb la Regidoria de Turisme i Patrimoni. En aquesta festa del Xarel·lo gaudirem d'una oferta gastronòmica dels establiments, restaurants que hi participaran, d'acord? I hi ha 10 cellers del territori penedesenc. Els establiments que participen són la Roseria, Casa Carminya, l'Hotel Àdia, el Roncito i el Fort Casas. La ubicació d'aquesta festa serà al Passeig Marítim, amb el carrer Sorres, d'acord? Amb l'escenari de la platja, i estarem acompanyats per el DJ Andreu, i després a les 11 el concert dels Bocamolls, els Beat Mouthers.